Quan vingueu al Museu de Minerals d'Arenys de Mar, jo personalment us recomano que vingueu a veure aquestes dues mostres d'augita. L'augita, tot i que no té unes propietats com per fer servir a dins del mercat mercantil o de la indústria, sí que és un mineral que és molt útil de cara a l'estudi, no només per als alumnes que volen saber com funciona una estructura monoclínica del mineral, sinó que, a més, és un dels minerals que pertany a la categoria del piroxè. El piroxè és una de les categories que ens marquen uns estudis que es diuen les sèries de Bowen i que proporcionen els materials necessaris o la cristal·lització necessària per poder veure quina és la progressió de minerals que hi ha durant el refredament del magma. En aquest cas, les dues mostres d'augita venen del volcà Roca Negra d'Olot, on és un dels grans terrenys de vulcanologia, no només de Catalunya, sinó de tot l'estat espanyol. Aquesta zona volcànica és superimportant, ja sabeu que tenim un parc natural només dedicat a això, i bé, jo com a monitor, divulgador científic d'allà, crec que és una de les grans mostres que heu de venir a veure.